Molt bé, senyor alcalde. Tenim un centre de dia a punt d'obrir. L'edifici està fet. És un edifici que està pensat com a centre de dia, que va formar part del pla de barris on tots els grups hi van estar d'acord en proposar-lo. S'ha anat amb tot el procés treballant colze a colze amb la Generalitat perquè reunís les condicions oportunes. Jo he parlat amb 4 directors territorials, 4, sobre el centre de dia de Santa Eugènia, i en tots els casos es veia oportú obrir un centre de dia, el primer centre de dia públic de la ciutat, enxarxat amb els altres centres de dies, que no n'hi ha masses, privats. Aquesta aposta formava part de totes les reunions que havíem tingut en el contracte programa. I així s'havia plantejat amb els dirigents diversos que jo havia parlat de la intenció de treballar en aquest sentit. Dintre el barri, jo penso Santa Eugènia, està esperat que la gent gran pugui tenir un centre d'aquesta qualitat, d'aquesta capacitat. Sols hem d'amortitzar el que costarà la seva gestió. Li adelanto, mai vaig pensar que el cost seria zero. Mai vaig pensar que ens ho pagarien tot. Però sempre havia pensat en el model de les escoles bressol, que era un model sostenible en el qual alternaríem el que és l'aportació de la Generalitat amb aportació personal i amb la del Ajuntament. Els nous models de centre de dia ens pensàvem que podíem enxarxar-lo bé amb aquests, sabent que la proposta seria una gestió a una empresa que es fos solvent, que tingués capacitat i experiència de gestió en aquest tipus d'equipaments. Per tant, jo penso que no culminar aquest procés és deixar amb entredit tota una pràctica que ha estat consensuada durant molts anys, de que la ciutat de Girona tingués serveis amplis per a la seva gent gran i sobretot per aquest sector de més de 64 anys de sobreenvelliment. Jo no em vull estendre. Sempre hi ha arguments per no fer les coses. I avui per avui la crisi econòmica és un argument real, però que es pot estirar com un xiclet. Precisament en moments com aquests és quan menys hem de desatendre la gent més menuda i la gent gran. És factible a l'apertura d'aquest centre de dia si som capaços de buscar les complicitats amb altri. La Generalitat de Catalunya, jo he estat regidor en govern de Convergència i després en governs tripartits, sempre he notat escalfor amb els temes socials de la ciutat. Dubto que això no hagi de continuar siguent així. I per tant, la millor manera de presentar-te davant de la Generalitat seria un vot unànim d'aquest ple que fes i permetés reobrir negociacions per parlar de l'apertura el 2012. Jo, com a voluntat de, com ho diria jo, de consens, retiro el punt 2. El punt 2 parla de que s'ha d'obrir a l'1 de gener del 2012. El retiro. Entenc que s'haurà de trobar l'acord amb la Generalitat de Catalunya del pressupost 2012. Si hi ha la voluntat de fer centre de dia i no una altra cosa, la voluntat de negociar que es pugui obrir, jo tindrà el regidor tot el meu recolzament per fer possible que això sigui així. Jo penso que val la pena desencallar aquest tema pel bé de Santa Eugènia i pel bé del model de gent gran de la nostra ciutat. Recordin que són 5 pisos, 3 estan connectats per una rampa expressament com a centre de dia, la seva estructura està pensada com a centre de dia i els 2 pisos de dalt era pel servei de gent gran i dependència.
ens permetia tenir una bona estructura que centralitzés les propostes del barri, de la gent gran del barri, en propostes de ciutat, en propostes d'alternativa a la gent gran pel conjunt de la ciutat. Jo li faig aquesta proposta i si es pot aprovar per unanimitat, penso que seria una bona notícia pel ple i per el barri de Sant Eugènia. Bé, i que a més que per això tots els ciutadans paguem impostos, no? Perquè en determinats moments de la vida, quan necessitem assistència perquè per una raó o altra no som autònoms, l'administració ens atengui i ens cobreixi aquestes necessitats. Per tant, si ara el sistema ha patat i està en crisi, no ho hem de pagar els treballadors i les treballadores, i veient-se privats d'un servei que necessiten i el que hi tenen tot el dret. Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Nosaltres també votarem a favor d'aquesta moció. Potser a la senyora Bosch no li agradarà perquè ara de cop dirà que ja no soc govern, no? Però sí que li votarem. Ens sembla doncs que aquesta és una, en fi, és una moció que el que fa és posar racionalitat, i per tant jo no m'hi allargo més. Ho hem explicat extensament. Ens sembla que aquest és un centre de dia que s'ha d'obrir, que hi ha motius, que els ratis a la ciutat doncs no, són millorables, i que aquestes places públiques vindran a millorar aquests ratis de cobertura, que per descomptat han millorat molt en aquests darrers anys gràcies a tot el canvi de plantejament que va fer la Generalitat en aquests darrers anys, però que poden millorar, i que aquest centre de dia vindrà a incrementar aquestes cobertures que ens calen molt en aquest moment i en el futur per la taxa d'envelliment creixent de la nostra ciutat. Aviam, vull dir, novament estem davant d'una frenada de posar en marxa un servei, i de manera preventiva, que se va dir, i així ho vaig dir també, vull dir, quan vaig estar a la reunió amb les diferents associacions de veïns de Sant Eugènia, precisament perquè, vull dir, novament, vull dir, el cost que resultava sense tindre, vull dir, subvenció per banda de la Generalitat, vull dir, era, vull dir, inviable per un servei de gent gran amb aquest tipus així social, no? I per tant, vull dir, aquesta frenada responia única i exclusivament fins i tant els pressupostos de l'Ajuntament de Girona aviam, vull dir, si podíem preveure una partida, i fins i tant no tinguéssim una resposta per banda de la Generalitat, vull dir, d'aquesta subvenció que molt bé deia, pues, el senyor Loris. I per tant, vull dir, pues, davant d'aquesta, el que sí que en tot cas, vull dir, no estàvem d'acord era amb aquest, amb el punt número 2, i que el senyor Loris, vull dir, pues, ja ha retirat. Per tant, vull dir, pues, votarem sí en aquesta moció. Un moment que em recupero, no hi havia respectat. En tot cas, sí que llegeixo el que diu el punt número 1, que es reconsideri la decisió de no obrir el centre de dia de Santa Eugènia i s'obrin negociacions amb la Generalitat i l'ICAS per al seu cofinançament. Paral·lelament, que situïn en el projecte de pressupost del 2012 una partida que permeti la seva sostenibilitat. Amb això estic tranquil de que el centre de dia pot ser una realitat per Sant Eugeni i la ciutat de Girona. Moltes gràcies a tots i a totes. Passem a la votació, doncs cal que es voti o no? No cal que es voti, doncs.